Hola, bienvenidos a Radio Campus del día de hoy. Hoy en Radio Campus lo presentamos yo, Mía. Yo, Jordi. Y yo, Altea. Hoy os vamos a contar los deportes, el tiempo, las actividades y una recomendación musical. Empezamos con el tiempo. Esta setmana farà moltíssima calor, així que és recomanable dur botelles d'aigua plenes amb aigua gelada i crema solar per no cremar-se la pell. Espanya arrasa en el Mundial encaixant un sol gol i abatint Argentina en la pròrroga en un gol de Ferran Torres en el 1907 i s'ha proclamat campiona del món. I ara passem a les activitats. Aquesta setmana les activitats seran el Mago Aaron Blade el dimecres, el dijous l'esperada acampada de tots els xiquets i xiquetes de l'agrupació i després el divendres dia tranquil·let amb cinema a l'escola. Ahora yo os voy a contar mi recomendación musical. Yo os voy a recomendar el grupo Guns N' Roses. No sacaron una canción desde hace unos 20 años, pero bueno, cosas que pasan. I ara anem a fer els premis originals amb Carmen Guerrero. Per favor, que passe. Bueno, Carmen, anem a fer-te unes preguntetes sobre uns premis que anem a donar. Vale. Per tu, qui és el més ligón del campus? No sé. Aaron. Vale. I el més toca pilotes? És que també. No sé. No sé. Aaron també? Sí. I el més pesat? Jaume. Vale. Bueno, ja se n'ha anat, no? Però vas... I per tu, qui és el millor profe? Marc. I el millor instrument? El violí i a part la flauta. Bueno, pues fins així les preguntetes. Bueno, pues fins així les preguntes i moltes gràcies. I fins així el nostre programa de Radio Campus 2026. Esperem que vos hagi agradat. Adeu. Just like me, just like me.